Temps era temps, Déu és savi, just, poderós i generós, que governava les terres de l'Índia i la Xina, un rei sassànida que posseïa exèrcits, una munió d'ajudants i nombrosos servidors. Aquest rei també tenia dos fills. El gran es deia Shahryar i el fill petit Shah Zaman. Tots dos eren grans paladins i bons cavallers, tot i que el gran era considerat millor genet que no pas el petit. Quan el rei va morir, va ser Shahryar qui el va succeir en el govern del país, mentre que Shah Zaman, el fill petit, fou nomenat rei de Samarcanda. Eren governants justos amb el poble i durant 20 anys de sobirania tot havia anat d'allò més bé, fins que el gran va començar a enyorar el petit i finalment va enviar-li un dels seus visirs. Un cop arribat a Samarcanda, aquest visir Shah Zaman el va rebre en audiència i així va quedar assabentat de l'enyorança del seu germà. Tot seguit, el visir va convidar-lo a fer una visita al regne que havia estat del seu pare a fi de retrobar-se novament amb Shahryar. Shah Zaman va acceptar la proposta de molt bon grat i de seguida va començar a preparar el viatge. Va treure les tendes, els camells i les mules i també va donar ordres de proveir la caravana de tota mena de queviures. Així mateix, va delegar un visir per tal que s'ocupés de les tasques del govern durant la seva absència. Fet tot això i precedint un seguici innombrable de servidors i col·laboradors, es va posar en marxa cap al regne del seu germà Shahryar. Pels volts de la mitjanit, però, Shah Zaman recordà tot d'una que havia oblidat un present per al seu germà a palau i va decidir tornar-hi tot sol. Un cop dins de l'alcàsser, es va dirigir de dret cap a la seva cambra i quina no fou la seva sorpresa en veure la seva esposa jaient amb un esclau negre. Es va quedar de pedra davant d'aquella visió, sense saber què dir ni què fer. L'únic que se li va acudir va ser pensar: si passa això quan tot just acabo de marxar, què no farà aquesta marfanta si m'estic gaire temps fora? Ple de ràbia, desenvainà l'espasa i, llançant-se al damunt d'ells, els va matar tots dos, dona i esclau. Al regne de Shahryar, els preparatius per celebrar l'arribada de Shah Zaman es feien amb gran gatzara i al·legoris. Il·lusionat amb el pensament que aviat tornaria a veure el seu germà, Shahryar havia fet guarnir tota la ciutat d'un extrem a l'altre i ell mateix n'havia supervisat fins l'últim detall. Eren tantes les ganes que tenia de tornar-lo a abraçar que, quan finalment va poder distingir a la llunyania la polseguera de la caravana que s'acostava, no es va poder estar de sortir a rebre la cuitacorrents. Durant tot el trajecte cap a Palau no va parar de parlar i parlar sense mida ni aturador. Quan van arribar-hi, va fer seure el seu germà a la seva vora i van continuar la platxèria. Shah Zaman, que no es podia treure del cap el cas de la seva dona, no seguia amb gaire humor la conversa i semblava absent. El seu germà prou que se n'adonava, certament, però no en va fer gaire cas. Ho va atribuir al trasbals del viatge o bé a l'enyorança que potser ja sentia el seu germà petit en ser lluny del seu regne. Durant els dies que seguiren, però, es va veure clarament que s'anava debilitant i que el seu rostre empal·lidia fins al punt que Shahryar no es va poder estar de preguntar-li: «Shah Zaman, fas mala cara, que no et trobes bé?» «No gaire, no», respongué Shah Zaman, sense allargar més l'explicació. Shahryar, amb la intenció d'animar-lo ni que fos una mica, el va convidar a anar de cacera, però davant les repetides negatives del seu germà va optar per anar-se-n'hi tot sol. I així,
fou que Chag-Zaman es va quedar a palau. Aprofitant la solitud, es posà a recórrer les estances i finalment s'abocà a un finestral que donava al jardí. Però vet aquí que, mentre respirava aquell bé de Déu de fragàncies, va veure sortir d'una porta 20 esclaves i 20 esclaus. L'esposa del seu germà caminava, lluint la seva gran bellesa, enmig de tots ells en direcció a la font. Un cop arribats aquí, es van despullar i s'hi assegueren tot a l'entorn. Masud, va cridar l'esposa del rei. I tot seguit aparegué un esclau negre. Se li acostà, s'abraçaven i uniren els seus cossos. Els altres esclaus van fer el mateix amb les esclaves i no van parar d'abraçar-se, besar-se i folgar fins a la matinada. Chag-Zaman, que no podia creure el que veia, va pensar immediatament: «Valga'm Déu, la seva desgràcia no és res comparada amb aquesta». A partir d'aleshores, el capficament i la tristesa que el corsecaven li van desaparèixer com per art d'encantament i va començar a menjar i beure a cor que vols, cor que desitges. Quan el seu germà va tornar de la cacera, el va trobar totalment recuperat i de seguida s'adonà que, a diferència del que feia abans de la seva partida, ara menjava amb la més sobrada de les ganes. Sorprès i alhora encuriosit, li demanà: «Escolta, abans que jo marxés estaves tot esgrogueït, picotejaves les menges com un ocellet i feies de mal veure de tanta palidesa, i ara, en canvi, estàs del tot canviat. Puc saber a què es deu tot això?» «Bé, t'explicaré com és que vaig empal·ladir tant, però m'hauràs de dispensar de dir-te com m'he recuperat». «Doncs conta'm el perquè de la teva palidesa, t'escolto». «Mira, quan el teu visir em va venir a buscar, jo, sense perdre un sol instant, vaig preparar-ho tot i em vaig posar en camí. Tot just acabava de sortir de la ciutat quan vaig adonar-me que havia oblidat la pedra preciosa que t'he regalat i en tornar a buscar-la vaig trobar la meva dona al llit amb un esclau. Sense pensar-m'ho dues vegades, els vaig matar allà mateix. La veritat és que no m'ha estat gens fàcil oblidar-ho. Aquest era el motiu del meu decandiment». El germà, perplex, a causa del que acabava de sentir, va suplicar: «Ara et prego, per l'amor de Déu, que m'expliquis el motiu de la teva recuperació». Chag-Zaman, mesurant les paraules, li va explicar tot el que havia vist, i de seguida la veu de Chagriar, agra i amarga, va ressonar com un tro. «Això que dius és molt greu. Només m'ho creuré si ho veig amb els meus propis ulls». Chag-Zaman, després d'una breu reflexió, digué: «D'acord, si és això el que vols, escolta. Fes veure que te'n vas a caçar i amaga't a la meva cambra. D'aquesta manera, tu mateix ho podràs comprovar i te'n convenceràs». No li va haver de dir dues vegades. Chagriar ordenà immediatament de preparar-ho tot per sortir novament de cacera. Tan bon punt, els guardians reials van tenir les tendes plantades als afores de la ciutat, se'ls unia el rei. «Que no entri ningú», ordenà abans de ficar-se a la tenda. Tot seguit es disfressà i, aprofitant l'enrenou del campament, es va esquitllar per entre les tendes. Al palau, on ja l'esperava el seu germà, va fer el que Chag-Zaman havia fet anteriorment. Es va asseure davant d'una de les finestres que donaven al jardí i, efectivament, al cap d'una estona van aparèixer les esclaves i llur senyora, acompanyades dels esclaus, i fins a l'hora de l'oració de la tarda van fer tot allò que li havia explicat el seu germà. Chagriar es va quedar estupefacte, però bullia d'indignació. «Vine, marxem d'aquí. No cal ser reis per suportar aquesta deshonra. Per viure així potser més valdria morir. Però anem a l'aventura fins a saber si hi ha algú a qui li hagi passat una cosa semblant». I els dos germans sortiren de palau per una porta secreta. Durant tota la nit i bona part del dia van caminar sense parar fins que van ser a les envistes del mar. Van travessar els camps fins a arribar a l'ombra d'un arbre on, després de satisfer la set amb l'aigua d'una font, s'assegueren a reposar. Tot d'una, el mar començà a agitar-se i en sortí una columna negra que pujava cap al cel. Espantats, cosa de no dir, s'enfilaren corrents a l'arbre, que era d'allò més alt, per tal de veure què passava. I vet aquí que va aparèixer un geni alt, gros i corpulent amb un bagul damunt del cap, que enfilava la platja en direcció a l'arbre on s'havien amagat els dos germans.
Un cop a sota, s'assegué, obrí el bagul i en va treure una arqueta de la qual va sortir una donzella tan bella que semblava un sol resplendent. Com va dir el poeta, va aparèixer entre tenebres i a l'instant es feu de dia. Amb la seva brillantor de l'aurora fa migdia. En sortir d'aquesta forma de la seva fulgidesa pren la llum el sol enorme i la lluna esplendidesa. Al seu pas tothom s'inclina i els llampecs del seu esguard fan vessar com si fos pluja el plor càlid dels amants. El geni, amb mirada dolça i enamorada, li digué: «Oh, noble senyora, si no us sap greu, faré una becaina». Tot seguit va deixar reposar el cap damunt dels genolls de la vella noia i s'adormí. Ella, aleshores, va alçar la vista i, en veure els dos reis allà dalt de l'arbre, es va treure de sobre els genolls el cap del geni, el va dipositar a terra i es va aixecar. «Baixeu, no tingueu por d'aquest geni», els va dir, fent un gest. «Per l'amor de Déu, tingues compassió. Feu el favor de baixar, si no, el despertaré sense contemplacions i ben segur que us matarà». Atemorits per aquella amenaça, els dos reis van baixar de l'arbre. Ella, quan els va tenir al seu davant, molt segura de si mateixa, els va dir: «Us ordeno que m'endinyeu l'estaca». Estaven tan espantats que quan Shahryar va dir al seu germà que fes el que ella li manava, Shahzaman li contestà: «No ho faré pas si tu no ho fas». Però immediatament van començar a picar-se l'ullet, esperonant-se l'un de l'altre per veure qui seria el primer. «Què us passa? Per què us aneu picant l'ullet? Si no veniu i m'enfonseu el sabre ara mateix», repetia ella neguitosa, «el despertaré i no en sortireu ben parats». Tenien tanta por del geni que van fer exactament el que els havia manat. En acabar, ella es va treure una bossa de la butxaca i els va mostrar un collaret amb 570 anells. «Sabeu què és això?» «No, no ho sabem». «Els amos de tot i cadascun d'aquells anells, sense excepció, m'han posseït, i aquest banyut de geni encara és l'hora que s'ho hagi ensumat. Ara us toca a vosaltres, doneu-me els vostres anells». Els dos reis li van donar els seus anells i ella llavors els va explicar el següent: «Aquest geni em va segrestar la nit de noces, em va posar dins d'una arqueta que després va col·locar dins del bagul, el va tancar amb 7 panys i el va llançar al fons del mar encrespat. Però el molt ximple no sap que, quan una dona vol una cosa, no hi ha res que li impedeixi aconseguir-la. Ja ho va dir un poeta. En promeses de dones, tu creu-me, no hi confiïs. Els seus canvis d'humor són fruit dels seus delits. Mostren amor i oculten falsia entre els vestits. Recorda de Josep la història i l'ordit. No saps que a causa d'elles i dels seus mals envits el diable va fer treure Adam del paradís? I encara digué un altre: fuig-ne, foll, perquè si no t'esclafarà la misèria i la teva passió et tornarà mala dèria. Si t'enamores, faràs com tots els homes abans, que dels encants femenins sempre en surten malparats. Ells, que havien quedat bocabadats després de sentir aquestes paraules, es van dir l'un a l'altre: si a aquest, que és un geni, li han passat coses més grosses que a nosaltres, bé que ens hauríem de sentir consolats. I entre perdre un instant van tornar a la ciutat del rei Shahryar, que a tan bon punt va entrar a palau va fer tallar el cap de la seva dona, de les esclaves i dels esclaus. D'ençà d'aleshores, cada cop que el rei Shahryar prenia una noia verge, la desflorava i després la feia matar. Durant 3 anys va fer el mateix. La gent esvalotada va començar a fugir amb les filles fins que al final s'arribà al punt en què a la ciutat ja no hi quedava cap joveneta. Un dia el rei demanà al seu visir que li portés, com ja era costum, una noia verge. El pobre home va sortir a buscar-la, però com que no en va trobar cap, se'n va anar temorós d'algun càstig per part del rei directament cap a casa seva. Aquest visir tenia 2 filles d'una rara bellesa. La gran es deia Scheherazad i la petita Duniazad. Contaven que Scheherazad era una experimentada lectora que havia llegit un gran nombre de llibres d'històries, biografies dels reis antics, cròniques de civilitzacions remotes i poesies, moltes poesies. Veient el seu pare trist i amoïnat, li va venir al cap aquest poema: a qui tingui una pena, digues-li, les penes no duren, tal com s'esvaeixen els goig, les penes s'esfumen.
«Què us passa, pare? Us veig desolat». El visir li va explicar fil per randa tot el que li havia passat amb el rei, i ella digué: «Pare, si us plau, caseu-m'hi. Si visc, potser alliberaré les filles dels musulmans de les urpes del rei». «Per l'amor de Déu, no posis la teva vida en perill», suplicà el pare. «Coneixeu algun altre remei?» No, però tinc por que no et passi a tu allò que va passar a l'ase, al bou i al pagès». «Què els va passar?» I aquí acaba la primera nit de les 1001 nits, volum 1.